Hola, soc la Mònica Planes i aquí a la sala d'exposicions de Can Felipa presento Construccions filials, la formigonera i el ciment, que és una investigació sobre la duresa que s'articula al voltant del ciment. La duresa, tant a nivell físic, potser com també emocional. I per tant a l'exposició s'hi troba bàsicament escultura i només ciment. Ciment en diversos estats, ciment amb sorra o amb grava, que donen morter o formigó, i aigua, però sempre ciment. Havia treballat anteriorment amb aquest material perquè m'interessa investigar la relació del cos amb les estructures arquitectòniques o com la forma dels espais afecta el nostre comportament o el cos, l'efecte que té sobre el cos, però sempre havia tractat sempre el ciment com el trobem al carrer, no? Com una cosa opaca, dura, monolítica. I en aquesta ocasió, per aquest projecte, m'interessava tractar el material d'una altra manera. I segons això, per resumir l'exposició, podríem dir que hi ha 3 gestos que donen forma a les escultures. El primer gest seria el de rotar, el moviment rotatori, que és el moviment de fer ciment, o sigui, de barrejar la mescla d'elements que donen el material, no? O sigui, el ciment amb el morter, la grava i l'aigua es barregen amb aquest moviment rotatori i llavors es solidifiquen en les escultures. I aquest moviment rotatori dona la forma del cercle o de l'esfera. Després, l'altre moviment seria l'altre gest seria el de tallar o obrir per tal de veure què hi ha dintre, no? Perquè si normalment el ciment és una cosa opaca, la idea del projecte és obrir-lo i veure què té dintre i donar veu al que normalment no veiem. És a dir, treballar la sorra, la grava o l'aigua pel que són en relació al ciment i no com una cosa conjunta, com una cosa inseparable. I finalment el tercer moviment seria un moviment vertical de pujar i baixar, perquè el procés de solidificació del ciment és una caiguda, no? Es diu adormiment, de fet, i és una caiguda de tot aquest conjunt de partícules cap a baix. I també aquest procés de solidificació també és un procés de canalització de l'aigua. I per això una de les imatges que vertebra l'exposició és la de la font, o a vegades també el canal o el clavegueram. La font com un element escultòric que canalitza o que proporciona aigua.